Més coses, els aficionats als videojocs i a l'entreteniment digital han pogut experimentar en tot tipus d'aparells a la segona edició de Mallorca Game, a l'esdeveniment que es pot visitar fins a les 5:30 de l'hora baixa a l'Acadèmia Fleming de Palma. S'han organitzat diferents conferències i tornats. El convidat especial d'enguany ha estat el creador de videojocs, Jeff Minter. Consoles antigues, també noves, i aparells de darrera generació. Tot això és el que han pogut veure els amants dels videojocs a la segona edició del Mallorca Game. Durant 3 dies, els visitants, a més de tenir accés a diverses conferències sobre el sector i poder participar en diferents tornejos, també han pogut provar consoles que tenen més de 25 anys. Puedes ver un poco la cultura y eso de videojuegos, y sobre todo ver máquinas antiguas, que es que en internet las ves súper caras e intocables, y aquí pues te dejan tocarlo y probarlo, no sé, está bien. Un dels aparells que més ha cridat l'atenció de la gent han estat aquestes ulleres de realitat virtual. Els que l'han pogut provar asseguren que tot el que s'experimenta pareix pràcticament real. Una passada, una muntanya russa espectacular dentro d'un castillo, chulísima. Muy bien, ya te digo, parecía real. Alguns han aprofitat l'ocasió per mostrar les seves obres, com és el cas de Miguel García, qui ha desenvolupat un videojoc on el seu protagonista, en Walfred, es mou en un entorn ple de fantasia. Cuando tenía la idea, pues empezar a hacer bocetos de un poco el mundo, de la creación del nivel, y cuando ya tenía más o menos la idea clara, pues empezar a modelar todo, a animar. Un dels convidats especials del Mallorca Game d'enguany, que es pot visitar fins a les 5 de l'hora baixa, ha estat el reconegut fundador de la companyia de software Llamasoft i creador de desenes de videojocs, Jeff Minter.